Han de ser més ràpids i més precisos que mai els pilots d'aquest Mundial d'X-Trial. Exigència màxima de rapidesa amb aquest 5, 2, 3. Situació compromesa per Fajardo per evitar el 5. Vejam si vol salvar i acabar amb 3. Allà va, última dificultat. Som-hi, som-hi, Geroni. Llàstima al peu, al 5, aplaudiment per Geroni Fajardo! Aquestes són...